Aquesta Setmana Santa farà 75 anys que el misteri de la Mare de Déu de la Pietat del Gremi de Pagesos i obra de l'arquitecte Jujol va sortir per primera vegada en processó. És per això que aquesta imatge és la portada de l'opuscle dels pagesos. El gremi ja ha presentat aquest llibre, on a banda dels actes també hi ha poesies i diversos articles. Enguany aquesta entitat també inicia la celebració del 700 aniversari de la història de la primera documentació escrita que hi ha del Gremi de Pagesos. L'acte va acabar amb una petita representació de les pàgines de Passió del Vinyana. Organitzem actes de Setmana Santa abans de que la sang comencés a organitzar la processó que es fa aquí a Tarragona fa uns quants segles, no? Abans, anteriorment, els pagesos, el santuari de Santa Maria de Belllloc, que està, perquè ens entenguem, al costat del riu Francolí, al costat de la necròpoli romana, allà ja hi organitzaven actes i feien activitats vinculades a la Setmana Santa.